En Xavier Casadevall forma part del selecte equip d'investigadors d'una de les universitats més prestigioses del món, l'Imperial College de Londres. Va marxar de Catalunya per ampliar els seus estudis als Estats Units i des d'allà el van fitxar per Londres. Encara no ha tornat a casa i, tot i que li agradaria, s'adona que les condicions laborals són encara avui millors al Regne Unit que a Catalunya. Dintre de les 7 millors universitats del món, n'hi ha 4 que estan aquí, al Regne Unit. Una és Imperial, l'altra és University College, hi ha Oxford i Cambridge. Doncs la millor universitat que hi ha a Espanya en aquest rànquing és la Universitat de Barcelona, que està al nivell 150. Vulguis o no, això no vol dir pas que es faci mala investigació, que no sigui una bona universitat, les universitats espanyoles, però el que sí que vol dir és que a universitats com aquí, com a Imperial, hi ha molta gent fent recerca, el nivell de la recerca que fan és potent, estan molt ben establerts, tenen molts recursos. Per un investigador jove com jo o com la meva dona és una oportunitat molt important poder estar aquí treballant amb ells. En Julius Klein és especialista en robòtica mèdica a l'Imperial College. Tot i que admet que la investigació a Catalunya està millorant, considera difícil trobar a Barcelona una feina tan atractiva com la que té a Londres. Sí que hi ha possibilitats de tornar a Catalunya, però clar, la recerca que es fa a Catalunya en el meu camp és que és tan específic que costa bastant trobar un lloc on facin una recerca tan pionera com la que es fa aquí a Londres. Per tant, tornar, sí, em faria molta il·lusió, però les condicions encara no són les adequades. Per endavant, segons aquests joves, a Catalunya encara li queden reptes com ampliar els recursos destinats a recerca i investigació i poder oferir oportunitats professionals atractives pels molts catalans que amb estudis i experiències d'èlit al currículum són encara incapaços de tornar a casa. Per catalans com en Xavier i en Julius, una ciutat amb la vitalitat i l'activitat diària de Londres és molt més interessant que Catalunya per desenvolupar la seva carrera professional. I és que el país que els va impulsar a formar-se fora no els ofereix, encara, una feina a l'alçada del que poden aportar.